Nosaltres avui votarem a favor de les dues propostes d'acord i volem donar tres missatges molt clars. Un, als residents, als familiars i als treballadors. L'acord d'avui deixa ben clar que l'Ajuntament retorna la gestió assistencial al concessionari, perquè no hi havia altra opció, però que no es desentén de la residència. A diferència de l'acord que el govern ens va presentar la setmana passada, avui venim aquí amb un compromís que l'Ajuntament no eludirà cap responsabilitat en la supervisió d'aquest equipament municipal. Hi serem. Un segon missatge a aquest ple municipal. Hem de treballar plegats per impulsar un nou model de residència municipal que respongui a les demandes de la ciutadania i tot el que hem après en aquesta llarga i terrible pandèmia. Això vol dir una residència més humana, més propera i més oberta, més transparent. Hem d'assolir l'excel·lència per tornar a recuperar els alts nivells de valoració que havia tingut el servei. L'Ajuntament ha d'ajudar. Ajudar els que ajuden. Estem al servei del poble, també dels residents i els familiars de la residència. Cal treballar per millorar. I el tercer, cal fer un poble en què les persones grans es puguin implicar i siguin valorades i recolzades de manera activa, que se sentin estimades i cuidades, lluny de les polítiques paternalistes. Calen unes polítiques de benestar que generin autonomia, no dependència. Hem de fer més pinya entre tots i totes. És el que hem après durant la pandèmia. Votarem a favor perquè l'acord obliga l'Ajuntament a no desentendre's de la residència i activar tots els mitjans de supervisió per garantir el benestar dels residents. Votarem a favor com a primer pas per avançar cap a un nou model de residència més proper i més humà. I, per últim, votarem a favor per avançar en les polítiques de suport a les persones grans. Gràcies.